A IB3 Ràdio, al dia. Continuem el dia cada dia connectant amb qualque ciutadà de les illes o del conjunt de l'estat que està vivint aquesta pandèmia lluny de casa seva. Avui parlam amb Gerard Escaig, és català, periodista i viu a Lió, França. Gerard, com estàs? Bon dia. Hola, bon dia. Doncs mira, força bé. La veritat és que amb ganes de que s'acabi el confinament aquí a França. Sí. I suposo que com tothom. Treballes a Euronews, si no vaig errat. Tenies pensat a tornar, en aquest cas, a Catalunya o pensaves quedar a França de moment? Doncs quan van començar tots els confinaments als diferents països, Espanya va aplicar l'estat d'alarma abans que a França, uns dies abans, doncs m'ho vaig començar a plantejar perquè significava no saber si podria tornar a casa, a Barcelona, si en el cas que pogués tornar, quan i com. Clar. Aleshores, després d'estar estudiant-m'ho, vaig veure que molts vols els havien cancel·lat, que havia d'anar fins a París i des de París anar a Madrid i des de Madrid a Barcelona, o havia d'esperar una setmana i mitja per agafar un avió fins a Barcelona des de París. Es va complicar molt i aleshores, per por a tants transports públics i amb tanta gent, vaig preferir quedar-me aquí i aviam quan podia tornar. Però estàs fent feina ara mateix? Sí, ara mateix estic treballant, segueixo treballant com fins abans de la quarantena, lògicament en un mitjà de comunicació com vosaltres, hem de seguir anant a la feina. Efectivament. Sí, això t'anava a demanar, Gerard, una mica com és el teu dia a dia? Doncs el meu dia a dia a la feina hem reduït el personal, aleshores hi ha més feina de la que teníem abans perquè hi ha menys equip per poder-la fer. També és cert que hem adaptat una mica els programes informatius per poder descansar una mica entre informatiu i informatiu. Tot i això, clar, és estar pendent de totes les notícies, només despertar-se, llegir tots els diaris a nivell europeu, perquè clar, Euronews no només es centra a França, sinó és un mitjà de comunicació internacional amb un angle europeu, i aleshores clar, és seguir llegint, estar més pendent dels correus i parlar amb els corresponsals que també t'expliquin més coses. Clar, una mica com ens passa a nosaltres, no? El dia de la marmota, cada dia actualitzant aquestes dades d'afectació i ara que també ja es comença a parlar de desescalada, no? Que en el vostre cas aquí a França seria a partir de l'11 de maig, no? Exacte, doncs mentre a Espanya és el 9, si no m'equivoco, aquí a França és el dia 11, però principalment perquè el 8 de maig és festiu, és un divendres, és festiu molt important aquí a França, i aleshores van decidir posar la desescalada a l'11. El problema és que ahir, el dimarts, el primer ministre, l'Edouard Philippe, va explicar que aquesta desescalada potser no es feia si els casos no baixaven de 3.000 persones diàries. Ara mateix, ahir, per exemple, es va superar la barrera de les 24.000 víctimes, aleshores els casos segueixen augmentant, les víctimes segueixen augmentant aquí a França, i aleshores ara mateix estem en aquell impàs que sí que està previst per l'11 de maig, però també van anunciar que podrien allargar el confinament una mica més o, si no baixaven, fer un confinament més estricte. Un desconfinament més estricte. De tota manera, clar, l'evolució també, cada país ha tingut la seva. No sé si a nivell d'opinió pública el suport a Macron és elevat, si ha anat caient o fins i tot augmentant a mesura que ha evolucionat també la gestió de la pandèmia. Gerard. Doncs és una mica de tot, perquè clar, aquí a França hi ha molta gent que ara mateix està una mica cansada d'estar d'estar confinada. Pensa que també porten des de mitjans de març, hi ha molta gent que s'ha quedat sense feina, i aleshores el fet d'estar tancats i sense poder saber si tornaran aviat a la feina o com tornaran, perquè clar, hi ha molta gent que s'ha quedat sense feina, els restauradors, per exemple, i a diferència d'Itàlia, on el primer ministre, el Giuseppe Conte, sí que ha destacat molt a nivell europeu per la seva gestió i per tota la informació que ha anat aportant, aquí a França Macron ha passat mig. Va fer l'últim discurs que va fer
fa als seus conciutadans, els francesos, ja directament va començar amb estimats conciutadans, ja no va parlar directament a la gent com nosaltres, que estem aquí, com molta gent de la meva empresa d'Euronews que està tancada aquí, que no són francesos, però clar, també estan a França, i ens anem sentir una mica fora de la seva crida i del seu suport. Molt bé, Gerard, i no sé, que te cuidis molt. No sé, quan tot això acabi, supos que voldràs tornar, com a mínim, a veure els amics, els familiars. Esperem que sigui aviat. Per cert, se parla de la reobertura d'aeroports, de la reactivació també del sector turístic a poc, progressivament, o això de moment no entra dins el debat polític? Sí que se'n parla. Sí que se'n parla. Ara mateix, abans de la reobertura, ara mateix estan parlant els països, a diferents països. Per exemple, ahir es van reunir els ministres de transport de la Unió Europea per decidir com solucionaven la situació dels vols cancel·lats, perquè per la llei europea les aerolínies han de reembolsar l'import del bitllet d'avió al client, però clar, ara només estan donant els vouchers, un bitllet de descompte. Efectivament. Que pots viatjar també més endavant, per exemple, no? Exacte. Legalment això no està permès, aleshores estan debatent com fer-ho. A nivell de turisme sí que se'n parla també, però clar, ara mateix han decidit que s'obriran els aeroports, que començaran els viatges a nivell internacional una mica més coordinat que quan van instaurar els confinaments. Gerard Escaig, company, cuida't molt. Fins aviat. Gràcies a vosaltres també. Gràcies. 10:44, una pausa i continuem el dia.